Bona tarda a tots i totes. Agraïm a la Societat Catalana de Pedagogia i a l'Institut d'Estudis Catalans la possibilitat de presentar el fruit de la recerca de dues institucions, una d'educativa, la Fundació Vedruna Catalunya Educació, i una de sanitària, l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona, que porta per títol Noves eines de cribatge per a la detecció de trastorns de l'aprenentatge, concretament de la dislèxia i la discalcúlia. En primer lloc, ens adreçaran unes paraules Montserrat Espinal, presidenta de la Fundació Vedruna Catalunya Educació, i la doctora Mercedes Serrano, neuròloga pediàtrica a l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona i coordinadora de l'Institut Main al mateix hospital. Seguidament, els coordinadors d'aquesta recerca, Anna López, neuropsicòloga de l'Hospital Sant Joan de Déu, i Mar Herrero i Ismael Peralvarez, coordinadors dels equips de psicopedagogs de les escoles d'Ona de Catalunya, ens explicaran en detall les noves eines de cribatge que avui presentem. Malauradament, l'èxit de la convocatòria no possibilitarà obrir al final un torn de preguntes. No obstant, veureu que en la mateixa presentació hi ha els correus electrònics dels ponents perquè amb posteritat pugueu fer totes aquelles preguntes que cregueu pertinent d'adreçar-los. Comencem, doncs, i dono la paraula a Montse Espinal, presidenta del patronat de la Fundació Vedruna Catalunya Educació. Bona tarda a tots i a totes. Les primeres paraules d'aquesta presentació són d'agraïment per a tots els mestres i psicopedagogs de les escoles vedrunes de Catalunya, que juntament amb els professionals de la Unitat de Trastorns de l'Aprenentatge Escolar, UTAE, de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona, han fet possible, després d'anys de recerca compartida, l'elaboració de dues eines de cribatge que poden ser de gran utilitat per tal de detectar en edats primerenques, concretament en nens i nenes de 5 anys, possibles trastorns relacionats amb el procés d'aprenentatge de la lectoescriptura, dislèxia, i de la numeració i el càlcul, discalcúlia. Agraïm també a totes aquelles persones de l'àmbit educatiu i mèdic que han col·laborat de manera desinteressada amb el seu assessorament i amb l'aportació del seu coneixement i la seva experiència. La suma de tots plegats ha fet possible la recerca que avui presentem. També voldria posar en valor el gran esperit de col·laboració i entesa entre l'Hospital Sant Joan de Déu Barcelona i la Fundació Vedruna Catalunya Educació, que ens ha permès buscar sinergies positives entre les dues institucions, materialitzar-les en un conveni de col·laboració i poder dur a terme un treball d'investigació científica, creiem, amb valor educatiu. En aquestes paraules inicials, no volem posar l'accent només en mostrar el recorregut científic compartit per dues institucions, una educativa i una altra d'hospitalària, en el camp de la psicopedagogia, sinó també aprofundir breument en les raons que ens han portat a mirar de millorar les expectatives vitals i educatives de molts nens i nenes. Vedruna Catalunya Educació és una fundació que ha estat promoguda per la Congregació de Germanes Carmelites de la Caritat Vedruna. Es va constituir l'any 2016 a Vic, lloc on va viure Joaquima de Vedruna, fundadora de la congregació i inspiradora d'un estil educatiu propi. Actualment, la Fundació Vedruna Catalunya Educació aplega les 34 escoles Vedruna de Catalunya i dues escoles més adherides al projecte educatiu.
Som una comunitat educativa formada per més de 20.000 alumnes, les seves famílies i uns 1.800 mestres que compartim un projecte educatiu propi, el projecte educatiu Badruna. L'eix fonamental d'aquest projecte educatiu és el reconeixement de la centralitat de l'alumne com a protagonista del seu procés d'aprenentatge. Un alumne que volem que sigui responsable i competent per viure en un món divers i plural, per tal que pugui posar les seves capacitats, actituds i aptituds al servei de la societat en la construcció d'un món millor. Al mateix temps, entenem que a les escoles Badruna el treball educatiu ha d'abraçar tots els àmbits de creixement de la persona. Per tal d'afavorir un creixement harmònic, es potencien l'àmbit intel·lectual, impulsant uns aprenentatges sòlids, l'àmbit físic i de l'expressió corporal, l'àmbit d'autonomia en el procés d'adquirir la pròpia llibertat i responsabilitat, l'àmbit social amb la potenciació de les relacions humanes col·lectives i la solidaritat, i també l'àmbit moral i espiritual per tal que cada alumne pugui créixer en valors. Des d'aquests eixos fonamentals, allò propi d'aquest model pedagògic rau en l'atenció i l'acompanyament educatiu de cada alumne en funció de les seves possibilitats i necessitats, per tal d'afavorir una educació integral, tot desvetllant la responsabilitat en el propi desenvolupament i estimulant la constància en el treball fet a consciència, la tenacitat en la lluita pels objectius buscats i l'esperit de superació davant de les dificultats. El mateix projecte educatiu, parlant de les actituds d'aprenentatge, s'expressa de manera següent. Posem en joc les capacitats de cada alumne per aprendre a superar-se mitjançant fites exigents i, a la vegada, tenim presents les seves possibilitats personals. Som escoles obertes i inclusives. Acollim alumnes diferents, amb capacitats i actituds diverses. Volem acompanyar el creixement personal adaptant-nos a les capacitats i a les possibilitats de cadascú. És, doncs, a partir de la convicció que l'escola pot ajudar a fer que cada nen i nena desplegui el bo i millor d'ell mateix i de la definició de les escoles Badruna com a escoles obertes i inclusives, amb una especial cura per atendre la diversitat, que des de la Fundació Badruna Catalunya Educació s'ha vetllat especialment pel treball en xarxa entre els psicopedagogs de les diferents escoles. Aquest treball ha suposat compartir reflexions sobre la pròpia feina, formació en diversos àmbits, aplicació conjunta de protocols, etc. En definitiva, avançar plegats com una comunitat d'aprenentatge. A partir d'aquesta experiència compartida, va sorgir la necessitat d'ordenar i prioritzar les intervencions psicopedagògiques necessàries per a cada edat i per a tots els alumnes. Necessitat que va cristal·litzar en el disseny d'un itinerari psicopedagògic compartit per totes les escoles Badruna de Catalunya. L'itinerari psicopedagògic té com a objectiu principal acompanyar el creixement personal dels alumnes adaptant-nos a les capacitats i possibilitats de cadascú, tal i com recull el projecte educatiu Badruna. Aquesta proposta pren forma a partir d'un seguit d'actuacions seqüenciades en les diferents etapes educatives al llarg de la vida escolar, tenint present el procés evolutiu i maduratiu. En aquest itinerari trobem actuacions vinculades a la detecció precoç
sobretot a l'etapa d'educació infantil i primers cursos de primària, on és molt important detectar allò que pot dificultar el procés d'ensenyament-aprenentatge de l'alumnat. El coneixement de l'evolució de les capacitats cognitives dels alumnes, les tècniques d'estudi i de cohesió de grup, l'orientació professional dels alumnes. Totes les actuacions que els equips psicopedagògics han pensat i han dissenyat van adreçades a buscar la personalització i l'adaptació dels processos d'ensenyament-aprenentatge a les característiques i necessitats de l'alumnat, i en particular de l'alumnat amb necessitats educatives especials, tenint present el projecte educatiu Badruna. És en aquest marc general d'intervencions on hem de situar les dues eines de cribratge que presentem en aquest estudi. Finalment, abans de donar la paraula a la doctora Mercedes Serrano, neuròloga pediàtrica a l'Hospital de Sant Joan de Déu i coordinadora de l'Institut Main, i els protagonistes de la presentació d'avui, volem acabar remarcant el nostre compromís amb l'educació de Catalunya. Així doncs, tenim el goig d'anunciar que els resultats de la recerca i les eines de cribratge que avui presentem els compartirem amb tothom que hi tingui interès. Estem convençuts que amb l'educació de qualitat per a tothom i amb la col·laboració de totes les institucions públiques i privades, superarem com a societat totes les adversitats i serem capaços de formar ciutadans responsables que vulguin transformar el món. Així doncs, gràcies i la paraula la té la Mercedes Serrano. Muchas gracias, Montserrat. Buenas tardes a todos. Antes de nada, yo quiero agradecer la oportunidad de hablar del Hospital Sant Joan de Déu, del Institut Main. El Institut Main es un instituto recientemente creado y que surge realmente de la preocupación que tenemos por los problemas de neurodesarrollo. Main viene, aunque quiera decir mente en inglés, ¿verdad?, es el acrónimo de malaltías infantiles del neurodesenvolupament. Y aquí incluimos desde los trastornos de aprendizaje hasta la discapacidad intelectual de base genética, intentando un poco dar cobertura a todos. A mí me gustaría aprovechar esta oportunidad para destacar algunas ideas identitarias que tenemos dentro del hospital, pero que me parece que están muy bien alineadas también con el proyecto educativo de Badrunas. Una de ellas tiene que ver con nuestra misión, con nuestros valores. Es la hospitalidad del recibir con brazos abiertos nuevos proyectos de toda la sociedad y también la responsabilidad y la profesionalidad, que además es una responsabilidad de ayudar no solamente en el marco asistencial del propio hospital, sino más allá, llegando incluso a la promoción de la salud, es decir, cuidar bien a nuestros niños, ¿no? Insistimos en esto, creo que todos, cuidarlos bien, que sean niños sanos, que sean niños que se puedan realizar sin problemas, que sean niños felices, para que realmente sean adultos felices, sanos y que puedan cambiar el mundo. Por otro lado, como centro de referencia que somos, centro de referencia de alta complejidad, no puede faltar el compromiso también con la innovación, con la investigación y con la excelencia. Y yo creo que la oportunidad de trabajar con las escuelas Badrunas es ese ejemplo de interés en avanzar en problemas como los trastornos de aprendizaje, que se lo merecen porque además son realmente prevalentes. Y lo que vamos a escuchar ahora es una muestra de ello. Yo espero además que esta pequeña muestra venga seguida de muchas otras. Realmente tenemos en el futuro mucho por hacer, creo que tenemos muchas ganas y que podemos ir abriendo camino en este pacto medio educativo, medio sanitario y sin más voy a dar la palabra a los verdaderos protagonistas y va a empezar hablando Ismael Peralvez, que es maestro, que es psicopedagogo de la Escuela Badruna Vall de Terrassa y que además es cap de l'equip psicopedagògic de Badruna Catalunya Educació, así que el escenario es vuestro. Gràcies, Merche, i gràcies per les paraules que ens heu adreçat i gràcies a tots els assistents per assistir a aquest webinar. Som conscients de l'esforç que comporta aquest tipus d'acte després de la jornada laboral i per aquest motiu cal agrair-lo. Si em permeteu, abans de presentar-vos les eines de cribratge que hem elaborat conjuntament amb l'Hospital Sant Joan de Déu,
Voldria agrair a les dues institucions la confiança que heu depositat en nosaltres i manifestar la nostra satisfacció i, per què no, felicitat, per poder fer difusió d'aquest treball d'investigació educativa que té com a objectiu principal la detecció precoç en edats primerenques. Entenem que una detecció primerenca, acompanyada d'una bona intervenció psicopedagògica, és clau per evitar el fracàs escolar i també per evitar moltes de les dificultats d'aprenentatge en les que es troben un tant per cent important dels alumnes al llarg de la seva escolaritat. Per a nosaltres, aquest treball d'investigació ha estat un repte que avui volem compartir amb tots vosaltres. Tot seguit, us compartiré una presentació per poder seguir una mica millor tota aquesta presentació de les eines de cribratge. Quan estàvem preparant la presentació amb l'Anna i la Mar, dèiem com ho podem fer, no? Després de veure la quantitat d'inscrits que hi havia per aquest webinar, vam pensar, ostres, doncs potser el millor, tenint en compte que segurament serà difícil poder fer preguntes, potser que anem llançant nosaltres les preguntes, que és probable que molts de vosaltres us pregunteu, no?, mentre estem fent la presentació. I una mica doncs, ja veureu que el format de la presentació va així, amb unes preguntes que li anem responent i també s'anirà intercalant d'exposicions una mica més teòriques que donen base a tot aquest treball que hem realitzat. La primera pregunta que ens semblava que us podíeu fer, no? És a dir, per què aquest treball d'investigació i no un altre? La resposta, almenys per nosaltres, és fàcil. El juliol del 2012, els equips psicopedagògics de les escoles Belluna van realitzar una formació amb l'objectiu de treballar els trastorns d'aprenentatges més habituals a les aules i així poder donar resposta a les necessitats dels nostres alumnes, ja que observàvem un augment significatiu de casos diagnosticats, sobretot de TDA i dislèxia. Un cop finalitzada aquesta formació, prenem consciència, encara més, de la importància de fer una bona detecció i, sobretot, de fer-la el més aviat possible i poder intervenir en aquells alumnes que ho necessitin. És per aquest motiu que el curs 2012-2013 les dues institucions decideixen signar un conveni de col·laboració amb el propòsit de realitzar un estudi d'investigació mitjançant el mètode científic per tal d'elaborar unes noves eines de cribratges adreçades a l'alumnat d'EP5 amb l'objectiu de detectar alumnes que poden presentar dificultat en el procés d'aprenentatge de la lectoescriptura i de la numeració i càlcul, així com alumnes perquè poden presentar també dificultats atencionals. En resum, una mica l'objectiu, com ja hem definit, el que fa Belluna, en aquest cas, i l'Hospital Sant Joan de Déu, és una aposta ferma per la detecció precoç dins d'una escola inclusiva per tal de garantir una educació integral. Aquesta aposta s'emmarca dins del nostre projecte educatiu Belluna, on l'alumne esdevé el protagonista de la seva educació per tal que sigui competent en un món plural i divers. A partir d'aquí, si ens remuntem, en aquest cas, al setembre del 2012, que és quan comença tota la idea, hi ha un document que en aquell moment sustenta bona part del fonament teòric del nostre treball. Aquest document és el que veieu aquí en pantalla i és l'informe sobre el risc de fracàs escolar a Catalunya elaborat pel Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya, el 2011. En aquest informe ja es constata que els primers indicis de risc de fracàs escolars poden aparèixer ja a l'etapa d'educació infantil. En aquest mateix informe s'afirma que hi ha un decalatge entre el moment en què se solen detectar els primers indicis de fracàs escolar a l'educació infantil i els primers cursos de l'educació primària, coincidint amb l'aprenentatge precisament de la lectoescriptura, i el moment en què aquest es visualitza i s'aborda en el sistema educatiu. Aquesta separació temporal entre el moment de detecció precoç d'una banda i el moment en què s'assumeix i se li dona resposta a l'infant de l'altra condiciona l'estructura i la dinàmica del fracàs escolar i dificulta la possibilitat de reconduir amb èxit la trajectòria escolar de l'alumne. I una altra pregunta que ens feia més, potser vosaltres pensareu i què ens aportaran aquestes eines en el nostre dia a dia a l'escola? Doncs, segons el nostre parer, aquestes eines ens permetran principalment fer una detecció precoç que ens permetrà fer una atenció primerenca i, sobretot, ens facilitarà un primer filtratge del procés d'aprenentatge de la lectoescriptura i del procés d'aprenentatge de la numeració i càlcul a finalitzar P5.
També ens permetrà reduir els efectes d'una deficiència o possible trastorn a través d'una intervenció a partir de primer de primària. També ens ajudarà a optimitzar i facilitar el desenvolupament integral del nen o nena. També ens pot ajudar a introduir mesures d'atenció a la diversitat oportunes dins del context d'escola inclusiva, potenciant així l'educació integral de l'alumne. Un altre dels aspectes que considerem que ens pot ser vàlid és perquè ens ajudarà a evitar o reduir l'aparició d'efectes o dèficits secundaris, sobretot vinculats amb l'autoestima de l'infant. També ens pot ajudar a atendre i cobrir necessitats i demandes de la família i l'entorn en el qual viu el nen o nena. I també considerar el nen com a subjecte actiu. Si som capaços de garantir tot el que hem dit anteriorment, estem segurs que el reduir el fracàs escolar es podrà dur a terme. El que sí que volem deixar en aquest cas, en aquest moment, és que no són un test psicològic. Són unes eines psicopedagògiques que fan una foto a final de P5 d'aquests aspectes treballats. Hem de tenir en compte que hi ha molts factors que poden influir en el procés d'aprenentatge dels infants, a part de la seva capacitat cognitiva, i aquestes eines això no ho contemplen. A partir d'aquí, cedeixo la paraula a la meva companya Anna López, que ens farà una pinzellada de la incidència dels trastorns d'aprenentatge a la població escolar. Continuant, no?, amb la línia que portem, per tal de contextualitzar aquestes eines, ens hem de també mirar una mica el que anomenem, no?, l'abandonament prematur dels estudis, o el que tots ens posa els pèls de punta, no?, amb les xifres de fracàs escolar dels 2.000 i pocs, d'un 30%, no?, de fracàs escolar a Espanya i a Catalunya. Actualment han millorat aquestes xifres, vale?, les xifres actuals de l'Institut d'Estadística de Catalunya. Ens està parlant que estem amb un 17-19% de fracàs escolar en les nostres terres, però penseu que a la resta d'Europa aquest percentatge és molt menor. En principi, la proposta era que el 2020 baixar ja un 15%, no ho hem aconseguit, però bueno, jo crec que tots els que estem, no?, treballant en educació, és un dels objectius que ens marquem. Reduir, com hem dit fins ara, aquesta xifra d'abandonament prematur dels estudis. La causa d'aquest abandonament prematur, evidentment que no és objectiu d'aquesta xerrada, ni molt menys, i tenim clar que els múltiples són molts factors els que farien a contribuir a aquest abandonament prematur. No entrarem a detallar-los tots. El que sí que creiem, els que estem aquí presentant, que un d'aquests factors que poden influir, no?, o que intervenen en aquest abandonament prematur, són els trastorns d'aprenentatge que incideixen, no?, en adquirir aprenentatges. Quins són els més prevalents que actualment tenim? Doncs els que tots vosaltres ja coneixeu. La dislèxia, la discalcúlia i el TDAH. Tots ells, què comparteixen? Què tenen en comú tots aquests trastorns? Doncs tots ells el que tenen és que són trastorns del neurodesenvolupament i que tots ells tenen una base neurobiològica que explica, no?, unes dificultats específiques que poden presentar els nostres alumnes. Quan diem neurobiològic vol dir que hi ha correlats cerebrals, hi ha xarxes cerebrals que s'activen de manera diferent amb les persones que tenen aquestes dificultats versus les persones, per exemple, que no presenten aquestes dificultats. Què més tenen en comú aquestes entitats? Doncs que en principi són trastorns que no s'expliquen per la capacitat intel·lectual del nen. Tampoc s'explica, per exemple, per la manca d'instrucció, perquè tots ells han anat a l'escola i han rebut la instrucció determinada. I, a més, tots ells estan definits amb uns criteris consensuats per diferents equips de professionals de molts països del món. Per tant, el que sabem en aquests moments és que entre els diferents professionals podem parlar el mateix idioma, la mateixa llengua. S'han consensuat uns criteris diagnòstics, també més o menys unes eines per diagnosticar-los. Per tant, estem parlant tots el mateix idioma a nivell mundial. Nosaltres, en el nostre cas, ens hem centrat en dos, en el que és la dislèxia i el que és la discalcúlia.
La dislèxia, així definida de forma ràpida, doncs és unes dificultats específiques en tot el que és l'aprenentatge de la lectoescriptura. Què vol dir això? Doncs són nens que, com hem dit, són capacitats intel·lectuals normals, són competents, són nanos que han anat a l'escola i, per una estranya raó, no adquireixen la lectura com els altres nens. Això seria l'exemple de la dislèxia, que seria llenguatge escrit, llenguatge escrit seria lectura i escriptura. I l'altre trastorn que hem volgut també treballar és la discalcúlia, que és el mateix que la dislèxia, però en tot el que és l'aprenentatge numèric i de càlcul. I, com hem dit, tots ells són trastorns del neurodesenvolupament i que a nivell mundial hi ha uns criteris consensuats pel diagnòstic. Dir-vos també que aquests trastorns d'aprenentatge, tant dislèxia com discalcúlia, persisteixen al llarg de la vida. No són trastorns que es curin, no són malalties. Són maneres de funcionar a nivell cerebral diferents a la resta i que repercuteixen en l'aprenentatge. Què més sabem de les persones que pateixen aquests trastorns? Doncs que molts d'ells, de forma paral·lela, de forma comòrbida, també presenten trastorns emocionals. Sobretot, per exemple, quan són petits encara no se n'adonen, però a mesura que passen els anys, els cursos, van veient que a ells els costa molt més que als altres companys de la seva classe i això moltes vegades té un efecte directe amb l'autoestima d'aquests nanos. Per tant, molts d'ells, a la llarga, acaben presentant trastorns emocionals que, evidentment, els afecten en el seu desenvolupament, tant a nivell acadèmic com personal i com social. Què més sabem de tot el que portem fent recerca i el que, no, el que diu la literatura? Doncs sabem que tots aquests trastorns, si es fem una detecció precoç i es comença una reeducació, que reeducació és una intervenció o és un entrenament una mica més intensiu del que poder ja es fa a les escoles, és pujar una mica més la intensitat a primer segon, sabem que milloren aquests trastorns. I aquesta inversió en aquests moments de primer i segon de primària és molt més efectiva que una intervenció molt similar quan ja són més grans. Per tant, tenim una finestra allà, en aquestes edats de primer i segon de primària, molt important i que hem de treballar aquests aspectes. I, evidentment, quan ja són més grans, l'objectiu ja no és treballar trastorns, sinó ja buscar estratègies compensatòries. Vale? En aquests moments, amb tota la recerca que es va fent, ja tenim uns indicadors força vàlids, o el que diríem uns signes precursors per detectar aquestes possibles dificultats en adquisició de la lectura i el càlcul. A l'edat de 5 anys. O sigui que ja tenim l'objectiu d'aquestes eines que us presentarem és un recull de tots aquests signes precursors que sabem que ens poden indicar una possible dificultat en l'aprenentatge de lectura i càlcul. I qui són els professionals que estan amb aquests nanos a l'edat de 5 anys? Doncs, evidentment, són tots els professionals que treballeu a educació infantil. Per tant, aquí teniu una feina importantíssima perquè us convertiu en responsables, no?, de fer aquesta detecció precoç. I les eines aquestes us ajudaran a fer aquesta detecció. Com ja hem dit, un cop està detectat, no diagnosticat, però detectades unes certes dificultats, el que ja hem d'activar de forma ràpida és una intervenció. Que una intervenció és el que hem dit, intensificar una mica més l'entrenament que ja es fa a les escoles. I el que ja hem dit és que una intervenció primerenca és molt més efectiva que una més tardana. Què més sabem? Pues que amb aquestes intervencions primerenques, l'objectiu quin serà? Reduir aquests efectes, no?, d'una possible dislèxia o d'una possible discalcúlia. El nano probablement, si és dislèxic, ho continuarà sent, però evidentment el grau d'interferència en el seu aprenentatge, l'objectiu serà minvar-lo. Evidentment que l'objectiu d'aquesta detecció i conseqüent intervenció és reduir l'aparició d'aquests efectes secundaris que, no, van directes a l'autoestima dels nanos i acabo una mica tal com he començat. L'objectiu final és reduir, no, aquests percentatges d'abandonament prematur del que diem el fracàs escolar i entre tots, no, contribuir a reduir, no, d'aquest 17-19% que estem ara, aconseguir un 15% o un 10% en els futurs anys.
I ara passo la paraula un altre cop al Ismael. Gràcies, Anna. A partir d'aquí, i posades una mica el que són les bases teòriques de lo que és el treball d'investigació, doncs us podeu preguntar i com ens vam organitzar. Doncs, ben fàcil, vam fer tres grups de treball format per psicopedagogs i mestres d'educació infantil de cada una de les escoles Beduna i vam fer en aquest cas tres grups. Un primer grup que s'encarregava de les dificultats en el procés de l'aprenentatge de la lectoescriptura, un segon grup que s'encarregava de les dificultats en el procés d'aprenentatge de la numeració i càlcul i un tercer grup que s'encarregava de les dificultats d'aprenentatge fruit d'un TDA. Cada un dels grups, amb la col·laboració de les mestres d'educació infantil de cada una de les escoles Beduna, va elaborar un llistat de possibles indicadors fruit de la seva experiència i que poden ser significatius per detectar el trastorn proposats en la investigació. De cada un dels llistats es va fer una revisió i una posada en comú amb el personal de l'UTAE de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. I es va decidir quins formarien part de les eines degut a la seva reiteració o significativitat. A partir d'aquí, decidim centrar-nos en l'elaboració de les eines de cribratge de la lectoescriptura i de la numeració i càlcul i descartem crear una eina de TDA, ja que els indicadors obtinguts en el grup de treball 3 coincideixen amb els de la Rating Scale de George Duhamel. Fusionem els tres grups de treball en dos i s'han tret tots els esforços en elaborar les primeres eines que aniran acompanyades d'un manual d'aplicació i correcció molt senzill d'interpretar, pensat perquè pugui ser aplicat pels mestres d'educació infantil de P5. Un cop teníem ja estructurat una mica els grups de treball, vam elaborar un pla d'actuació amb 7 aspectes claus. Un primer aspecte era el nombre dels alumnes que participarien al cribratge. Era important saber el nombre d'alumnes. Vam començar amb 618 i vam acabar amb una mostra total de 1.952 alumnes cribats al finalitzar P5. Un segon aspecte era l'exclusió d'aquest cribratge dels alumnes detectats de retard de desenvolupament o alumnes nouvinguts que no coneixen la llengua en el moment de fer el cribratge. Un tercer aspecte que vam definir va ser la definició del mètode d'aplicació on es classifiquen dos moments amb els mateixos alumnes, iniciant un cribratge a P5 i una valoració a finals de tercer, de primària. El quart aspecte és la definició d'uns punts de tall inicials intervenint des d'un primer moment amb els alumnes que donen un percentil inferior a 20 en els primers resultats obtinguts. Un cinquè aspecte és el sistema de puntuació. Com expressaríem els resultats obtinguts perquè fos ben fàcil i clar d'interpretar per les mestres d'infantil, en aquest cas de P5. El que vam fer va ser fer el sistema de puntuació típic del semàfor i vam definir tres franges, una de color verd, una de color groc i una de color vermell. El sisè aspecte era la selecció d'unes proves baremades a administrar a tercer de primària corresponent en el segon moment de l'estudi per veure la correlació dels dos moments d'aplicació i que ens permetrà saber la fiabilitat i utilitat de les eines. I finalment, un aspecte important és l'anàlisi final de totes les dades obtingudes per poder veure la comparativa. A partir d'aquí, doncs, posem fil a l'agulla en l'aplicació i ara us mostrem una diapositiva, una mica resum, que seria la cronologia de com s'ha dut a terme tot aquest treball d'investigació. El 2013-14 s'inicia el projecte, en aquest cas, amb Beduna Barcelona. En aquell moment doncs, eren les escoles que formaven part de Beduna Barcelona. El curs 2014-15 s'adhereixen al projecte les escoles de Beduna Girona i les escoles de Beduna Tarragona. Durant l'any 2015-2016 és un any d'impàs, on estem esperant els primers resultats, que arribaran al curs 2016-2017 amb els resultats obtinguts pels primers alumnes de Beduna Barcelona. El 2017-2018 és quan fem el segon estudi estadístic i amb els resultats sumant els alumnes de Beduna Barcelona inicials més tots els alumnes de Beduna Catalunya Educació, que fa una mostra de 1.952 alumnes. Arribats a aquest punt, és molt important tenir en compte que no definim grup de control, és a dir, no és un estudi científic, com podríem fer aquí amb l'exemple que veiem de les plantes, sinó que és un estudi científic
que, com vosaltres comprendreu i per raons ètiques, l'alumnat detectat a P5 rep una intervenció escolar adequada a les seves necessitats en els cursos posteriors per corregir o adaptar-se a les dificultats o possibles trastorns detectats. Això fa que, d'alguna manera, doncs els resultats que obtenim després de tercer hagin millorat. Si us en recordeu una miqueta, en la diapositiva que hem vist la cronologia, hi havia el curs 15-16, que era com el temps, no?, d'esperar resultats. Doncs, mentrestant, l'equip de psicopedagogs el que van fer va ser elaborar aquest itinerari psicopedagògic que a la presentació doncs, ja s'ha comentat. Aquest itinerari, que està format per un conjunt d'actuacions, cada una per les diferents etapes educatives i que agafa totes les etapes educatives que té representativitat a les escoles Vedruna, és a dir, des de llar d'infants fins a cicles formatius, té l'objectiu de prevenir possibles situacions que poden incidir de manera directa o indirecta en el procés d'ensenyament-aprenentatge. Dins d'aquestes actuacions destaquem precisament les eines que estem avui presentant. A partir d'aquí cedeixo la paraula a la meva companya Mar Herrero, que us mostrarà les eines i us comentarà breument les seves característiques principals. Bé, gràcies, Ismael. A continuació, anem a fer una descripció de cada una de les eines, amb exemples perquè us pugui resultar molt més fàcil la comprensió de les eines en si i del material que s'ha elaborat a partir del treball presentat fins ara. Veureu que les eines, ambdues, tant la de lectoescriptura com la de numeració i càlcul, presenten formats molt similars, amb materials molt similars i que resulten molt senzilles de dur a terme. Què tenim? Doncs per cada una de les eines hi ha un petit manual d'instruccions que és necessari per a dur a terme la prova. També hi ha un material per al docent, un material on hi ha el full de recollida de les dades, on aquí quedaran anotades les valoracions i les observacions que es puguin realitzar durant la realització de la prova, i també un material de suport que serà necessari per a dur a terme la prova tant per a l'alumne com per al mestre o el professional que està realitzant les proves. Bé, dit això, ja passem a donar una explicació de l'eina de lectoescriptura en si, de la descripció de l'eina de cribratge de lectoescriptura. Què hem de tenir en compte? Doncs és una eina que està dividida en 5 apartats, que a quanta més puntuació, millor puntuació per a l'infant, que les preguntes estan vinculades a aspectes a assolir al finalitzar l'etapa de l'educació infantil, que l'administració ha de ser individual, que els resultats han de ser gradats tenint en compte els possibles nivells d'assoliment, que el resultat s'obté amb una puntuació única i que no és una prova de lectura, però que avalua dificultats vinculades al procés de la lectoescriptura. Aquests són els trets bàsics que hem de tenir en compte. Ara anem a mirar la prova en si. Anem a veure els blocs, a descriure els mateixos. El primer bloc que trobem és el de la consciència fonològica. Bé, aquesta habilitat de manipular els sons, doncs el que ens aporta en aquest bloc són 11 ítems relacionats amb la consciència fonològica. Així doncs, l'alumne haurà de dir quins sons formen part d'una paraula. Els haurem de comptar. També haurà d'identificar paraules que comencin i acabin amb el mateix so. També haurem de jugar amb les paraules i haurem de substituir algun so dins de la mateixa paraula. I també demanarem a l'infant doncs, que trobi 3 paraules que comencin amb un mateix so. Veiem un exemple. Aquí el teniu il·lustrat. Anem a veure si el nen és capaç de comptar els sons de la paraula nas. Quina consigna li donem? A l'infant, ens situem i li diem, mira, ara anem a dir els sons que té la paraula mà. Primer li donem l'exemple. I li diem, mira, els sons de la paraula mà són m-a. 2 sons. Ara toca tu, d'acord? Ara m'has de dir quins sons té la paraula nas, d'acord? Bé, si al finalitzar la consigna l'infant és capaç de comptar aquests sons i de dir-nos de forma correcta quants sons té la paraula nas, doncs nosaltres al full de recollida de dades marcarem amb una creu la puntuació màxima 3. En cas que l'infant no hagi estat capaç de dir-nos
que té tres sons la paraula nas, doncs marcarem amb una creu la casella 0. I endavant, continuem endavant. El següent bloc. Segon bloc. Correspondència, so, grafia. Hem de donar significat a la grafia a través del so. És una de les habilitats necessàries per poder desenvolupar el procés de lectoescriptura. D'acord? Doncs aquí trobem cinc ítems, cinc preguntes que demanen als nens i nenes que associï les lletres amb el seu so i que llegeixin les paraules molt curtetes que hi tenen en el material de suport. D'acord? També veiem un exemple. I passem al tercer bloc. El tercer bloc de memòria fonològica, d'acord? Que és la capacitat per emmagatzemar de forma temporal els sons. D'acord? En aquest apartat hi ha sis ítems on es demana a l'infant que repeteixi seqüències curtes de nombres fins a un total màxim de 4 i també seqüències molt curtetes de les síl·labes fins a un màxim de 4. D'acord? Si l'infant és capaç de repetir aquestes sèries de forma correcta, doncs otorgarem una puntuació. Si només és capaç de fer-ne algunes, doncs otorgarem una altra puntuació. I en el cas de que no sigui capaç de realitzar les seriacions ben fetes, doncs la puntuació 0. Tot això anirem anotant en el full de recollida de dades que tenim al nostre costat mentre anem realitzant la prova. Quart bloc. Seqüències verbals i d'evocació del lèxic. Aquí què tenim? Aquí tenim seqüències verbals que els infants automatitzen durant aquestes edats, com per exemple els dies de la setmana, comptar de l'1 al 10. També valorem la evocació del lèxic, que és la dificultat que hi ha per evocar una paraula tot i haver-la conegut, és a dir, la sabem, però no som capaços d'evocar-la. Això passa i passa als infants. Doncs utilitzem quatre ítems on es demana que diguin els dies de la setmana, que denominin uns determinats colors que trobaran al material de suport, que també denominin unes figures geomètriques que també tindran al material de suport, o que diguin la sèrie de l'1 al 20. Aquí també veiem un exemple del quart bloc. Cinquè bloc. El bloc de l'escriptura. Tal com indica el nom, aquí demanem a l'infant que escrigui. Hi ha quatre ítems. En un primer ítem li demanem a l'infant que escrigui el seu nom. Un segon ítem on demanem que escrigui paraules molt senzilles, com ara bé ser poma, sol o bé mà. D'acord? I després hi ha dos últims ítems on el mestre, a través de l'observació que realitza el dia a dia dins de l'aula, ha de ser capaç de respondre si l'infant és capaç d'escriure en lletra lligada o bé en lletra de pa. Bé, un cop finalitzat aquest últim bloc, el cinquè bloc, nosaltres obtenim una puntuació única que haurem de sumar i que és la que ens donarà la valoració de la prova en si. Vista la prova de lectoescriptura, ara anem a veure l'eina de cribratge de numeració i càlcul. Tal com hem fet en l'altra eina, veiem els trets característics d'aquesta eina de numeració i càlcul. També està dividida en cinc apartats, a més puntuació millor. Les preguntes estan estretament vinculades al contingut a assolir al final de l'etapa d'educació infantil, és d'administració individual, els resultats són gradats tenint en compte els possibles nivells d'assoliment dels continguts i el resultat s'obté amb una puntuació única. D'acord? Bé, anem a veure els blocs com hem fet amb l'eina de lectoescriptura. Tenim un primer bloc, que és el bloc de comptatge i numeració. En aquest bloc valorem si els nens i nenes són capaços de comptar els elements i tenen interioritzada la tira fònica dels nombres. Quatre ítems demanarem als infants perquè valorin aquesta capacitat. Que comptin fins a 20, que comptin enrere, del 9 a l'1, que comptin punts i animals que tenen el material de suport. Anem a veure un exemple com hem fet amb la prova de lectoescriptura. No, a veure si és capaç de comptar fins a 20. D'acord? Quina consigna li donem a l'infant? Doncs li diem, a veure si saps comptar fins a 20. Escolta, escolta bé. I utilitzant la cantarella típica, nosaltres podem dir 1, 2, i aquí ens aturem. L'infant ha de continuar fins a arribar al 20. Si ha estat capaç de dir tota la sèrie de l'1 al 20,
li otorgarem una puntuació de 3. Si l'infant només ha arribat fins al 10, anotarem una puntuació de 2. Si l'infant ha estat capaç d'arribar al 5 i se'ns ha embolicat, del 6 al 9 s'ha equivocat, una puntuació de 1. I si no segueix la seqüència, hi ha hagut moltíssimes errades, confusió de nombres, doncs li otorguem una puntuació de 0 i continuem. Passem al següent bloc. Sèries numèriques i classificació. Aquest bloc consta de 3 preguntes i totes elles estan relacionades amb la seriació i la classificació de diferents elements. Els nens i nenes, en un primer ítem, hauran de seguir una sèrie de figures geomètriques utilitzant el material de suport. A l'ítem 2 d'aquest apartat hauran d'ordenar els nombres del més petit al més gran i, finalment, en un tercer ítem, hauran d'endreçar els animals del més petit al més gran tenint en compte la seva mida real. D'acord? Doncs bé, passem al tercer bloc. Associació, quantitat, grafia. Els nens i nenes han de fer l'associació de la quantitat amb la grafia. Què hi tenim aquí? Doncs hi tenim 4 ítems. Tots ells estan relacionats amb l'escriptura de nombres i la identificació de la quantitat. Doncs 2 dels ítems se'ls demana que escriguin els nombres aràbics indicats pel mestre. Hi ha un altre ítem que han d'identificar el nombre més gran del conjunt i un últim ítem on han de relacionar la quantitat amb la grafia. D'acord? Bé, aquí tenim el tercer bloc i ara anem a veure el quart bloc. Processament numèric. En aquest bloc s'han elaborat 4 ítems on els nens i nenes han de ser capaços de reconèixer i diferenciar entre diferents quantitats, mides, volums i mesures. Se'ls demana que reconeguin una quantitat determinada sense utilitzar els dits. En una altra pregunta també se'ls demana que ara sí que utilitzin els dits per a marcar la quantitat indicada pel mestre. Exemple, ensenya'm 2 dits a la teva mà, així, o ensenya'm 5, d'acord? I un tercer ítem on han de dir on hi ha més punts, utilitzant sempre el material de suport, i un quart ítem on han de resoldre el plantejament d'una estimació, com per exemple, què és més llarg, un tren o bé un autobús, d'acord? Bé, ara passem a veure el cinquè bloc, el bloc d'operacions i càlcul, tal com ens indica el títol d'aquest cinquè bloc, el que demanem als infants és que resolguin uns petits problemes matemàtics a través d'una operació de càlcul. Hi ha 3 ítems on hi ha els problemes i 2 ítems on han de fer una operació mental de nombres iguals. D'acord? Bé, i finalitzat aquest cinquè bloc, ja tindríem la puntuació d'aquesta eina de cribratge de numeració i càlcul. Quins aspectes cal tenir en compte en totes dues eines de cribratge? Doncs, que cada ítem té una consigna i alguns d'ells van acompanyats d'un exemple que primer donaríem a l'alumne. Que els ítems només es repeteixen un sol cop, d'una manera clara i senzilla. Clar que si veiem que l'infant està molt, molt dispers o bé hi ha hagut en aquells moments una distracció, doncs ho podem tornar a repetir. S'han de respectar les instruccions i els temps que indica cada ítem. L'ús de les eines és senzill, bastant ràpid. Hem de tenir en compte doncs, buscar un ambient que sigui tranquil, relaxat, agradable pel nen. Explicar-li a l'inici de la prova doncs, que anem a fer una sèrie de preguntes, que vindrà a ser com un joc, és a dir, un ambient agradable perquè el nen col·labori. I per cada una de les proves es calcula un temps aproximat d'uns 10 minuts. I bé, dit això i presentades les proves, ara retorno la paraula a l'Ismael, que ens farà una explicació de les valoracions. Gràcies, Mar. Abans de fer una breu descripció dels resultats obtinguts, recordem que les puntuacions de les eines de cribratge de P5 s'expressen en 3 franges de colors. Una franja de color verd, que engloba els alumnes que no presenten dificultats a priori en el moment de fer el cribratge.
una franja de color groc que engloba els alumnes que presenten alguna dificultat en el moment de l'aprenentatge i una franja de color vermell que engloba els alumnes que presenten dificultats en el moment de fer la prova i que caldrà informar les famílies i fer una primera intervenció. Insistir, novament, en el fet que no hi ha grup control i que des del primer moment que es detecten possibles dificultats d'aprenentatge es comença a intervenir. Per tant, hi ha un seguit de variables com la modulació de l'alumnat, aspectes familiars i, sobretot, la intervenció primerenca que poden modificar el resultat inicial de l'alumne P5 del resultat final obtingut pel mateix alumne a tercer de primària. Anem a veure breument l'anàlisi estadístic dels resultats que ha estat realitzat pel Servei d'Assessorament Metodològic i Estadístic a la recerca de l'Hospital Sant Joan de Déu. El que es va fer de totes les dades és agafar el 10% dels alumnes que van obtenir puntuacions baixes com a referència per fer la comparativa entre P5 i tercer de primària. Això es va fer tenint present que la prevalència dels trastorns d'aprenentatge en la població escolar, com ha explicat anteriorment l'Anna, és entre un 5 i un 15%. Això ens va permetre conèixer les correlacions de les eines treballades, conèixer el valor de les eines a P5 com a predictor a tercer de primària i establir el punt de tall més apropiat per diferenciar l'alumnat segons els criteris de valoració establerts. Si ens fixem aquí, en aquest quadre, veurem la correlació de l'eina de càlcul. Respecte a la prova de càlcul, hem de tenir en compte que tant a P5 com a tercer de primària dona com a resultat una única puntuació, cosa que facilita l'anàlisi estadístic i permet fer millor la comparativa entre el moment 1 a P5 i el moment 2 a tercer de primària. A partir d'aquí, observem en el segon quadre que la correlació és elevada i molt significativa amb un coeficient de correlació de Pearson igual a 0,372. És a dir, els alumnes amb un valor elevat d'aquesta eina P5 també acostumen a tenir valors elevats a tercer de primària. Així com a la prova de càlcul hi havia una puntuació única tant a P5 com a tercer, amb la prova de lectoescriptura no és així, ja que a tercer va ser necessari administrar més d'una prova i això fa que hi hagi diferents variables a tenir en compte. Això s'ha tingut en compte a l'hora de fer les correlacions i observant el quadre, la correlació de Spearman de l'eina de lectura P5 amb totes les proves de lectura de tercer és també molt significativa. Aquí hem de tenir en compte que la correlació és negativa amb les variables de temps i error, ja que valors més elevats obtinguts per l'alumnat en aquestes variables indiquen que tenen dificultats, i positiva amb les variables d'encert, ja que, igual que l'eina de P5, valors més elevats són millors. En aquesta diapositiva, que us mostrem a continuació, podem veure uns gràfics de dispersió per a cada una de les eines, on cada punt equival a un infant. La zona on es troba el gruix dels punts corresponen als alumnes que a P5 i a tercer realitzen les proves sense dificultats i es situarien a la franja de color verd. Això traduït en tant percents vol dir, per l'eina de càlcul, que del 100% d'alumnes que a P5 van obtenir puntuacions situades a la franja de color verd, el 92,1 continuen obtenint bons resultats a tercer de primària. I per l'eina de càlcul de lectura, del 100% d'alumnes que a P5 van obtenir puntuacions situades a la franja de color verd, el 91,3 continuen obtenint bons resultats a tercer de primària. En aquest anàlisi hem agafat com a valors d'estudi els alumnes situats a P5 en la franja de color verd, ja que a priori no els hi ha calgut cap intervenció. Els resultats de les franges vermelles i grogues també s'han analitzat, però al no establir grup de control, com ja hem explicat anteriorment, hi ha valors que surten alterats fruit d'una intervenció primerenca i altres variables que no podem controlar. A partir dels resultats obtinguts, establim com podem observar en el segon quadre els punts de tall definitius per cada una de les franges, definint un interval per a cada una de les franges i per a cada una de les eines. Estem arribant ja una mica al final de la presentació i ens agradaria fer com una mica resum, una mica resum del que és aquest treball d'investigació que us hem presentat. Finalment, com a resum del que hem comentat fins ara, considerem que les eines de cribratge de la lectoescriptura i de la numeració i càlcul que us hem presentat aporten un valor afegit al treball dels professionals de l'educació i, sobretot, ens permeten
tenir identificats indicadors de risc en el procés d'aprenentatge de la lectoescriptura i en el procés d'aprenentatge de la numeració i càlcul, fer una detecció precoç en finalitzar l'etapa d'educació infantil que afavoreix el traspàs d'informació de cara a l'educació primària, així com la igualtat d'oportunitats, identificar, tenint en compte els seus apartats de les dues eines que us hem presentat, on pot existir la possible dificultat en el procés d'aprenentatge de l'infant en referència als trastorns treballats, evitar repercussions en l'autoestima de l'infant i ajudar-lo en el seu creixement personal, activar intervencions primerenques que poden ajudar a disminuir el risc de fracàs escolar i el desenvolupament integral de la persona, potenciar una educació inclusiva atenent la diversitat de l'alumnat i garantir una equitat en l'educació dels alumnes, obtenir dades objectives per transmetre a les famílies i evitar impressions subjectives, sensibilitzar el professorat vers els possibles trastorns d'aprenentatge del seu alumnat i presentar una prova en català elaborada tenint en compte diferents realitats socioculturals i de fàcil aplicació per als mestres d'educació infantil. I en quin moment ens trobem? Doncs, en data de 27 de gener, com diu la presentació, estem revisant amb tot l'equip psicopedagògic les eines per tal de definir els percentatges de cada un dels apartats. Si recordeu, quan la mare anava explicant les diferents proves, tant la prova de cribatge de la lectoescriptura com la de numeració i càlcul, ara per ara dona una puntuació única i l'objectiu, doncs, que estem treballant amb els psicopedagogs és cada apartat donar-li un tant per cent perquè considerem que potser no tots els apartats tenen el mateix pes i, sobretot, també fer un procés de difusió per tal d'incorporar les eines com una valoració psicopedagògica en finalitzar l'etapa d'educació infantil. I potser la pregunta del milió, no? On podem trobar aquest material? Doncs bé, com també s'ha dit al principi de la presentació, aquest material és totalment gratuït i us el podreu descarregar entrant a la pàgina web de vedrunacatalunya.com. Dintre d'aquesta pàgina, doncs, veureu que hi ha un apartat que diu recerca i dintre d'aquest apartat de recerca, quan cliquem, ens porta a una altra pàgina on hi ha un petit qüestionari, un petit formulari que us demanem compliu per tenir una mica, doncs, llistat a les persones, doncs, que cedeix aquest material, que ja veieu, és només nom i cognoms, organisme, institució o escola i el correu electrònic. Llavors, en el mateix moment, doncs, que dius obtenir eines de cribatge, doncs, us farem arribar a través del correu electrònic aquestes eines. Bé, i volíem acabar amb una frase doncs, que també ens va inspirar bastant a l'hora de fer tot aquest treball d'investigació, no? És de George Evans i diu: tots els nens i nenes poden aprendre, si bé no, tots ho fan a la vegada ni de la mateixa manera. Moltes gràcies per la vostra atenció. Us animem a entrar al web de Veruna Catalunya i a descarregar-vos les eines i fer-ne una mirada atenta. Si un cop mirades les eines teniu alguns dubtes, us deixem les nostres adreces, estan aquí posades, electròniques per poder-vos respondre i aclarir tot allò que faci falta. Ha estat un plaer, com hem dit al començament, poder, doncs, mostrar tot aquest treball d'investigació que hem fet i per la nostra part, res més. Moltes gràcies i esperem que aquest webinar hagi estat interessant i útil per tots vosaltres.